basada en els contes de Gabriel Vincent. Més de 600.000 espectadors a França. Ets el pollet d'oca salvatge més bonic que he vist mai. Li podríem posar Bibi. Un dels triomfs més bonics de l'animació dels últims anys. I això vol dir que ja s'acaba l'estiu. Un film d'una tendresa infinita. Tulipov de Tulipev. Els ossos de ciutat són uns figafles. A la que arribem a 0 ja volen hivernar. Coneixes a l'Ernest i la Celestine? Vine a descobrir aquesta tendra història d'amistat al cinema a partir del 5 de desembre. Estàs guapíssima, Celestine. Comença a nevar. Ernest i Celestine, contes d'hivern.